jo crec que la meva generació és una generació que té una insatisfacció vital crònica i impossible de superar, perquè ens han fet creure que ho podem tenir tot, i el fet de poder-ho tenir tot et fa ser un insatisfet total. I llavors això no deixa aquesta cosa sí que ara m'invento tan gran, no deixa de manifestar-se en diferents formats i de diferents maneres i amb diferents històries en el que llegim. En general, les obres que es fan d'autors d'aquí, sempre, bueno, d'aquí fins i tot de fora, d'aquesta generació dels 30 i pocs, i és aquest desencís total. Jo no sé si és que ens semblava que el món havia de ser d'una altra manera, i no ho sé, no sé exactament per què passa, però jo m'he inventat, bueno, m'he inventat, dic això de la insatisfacció vital. Hi ha també, jo crec, una autoindulgència molt heavy entre la gent de la nostra generació. El fet de pensar que ho pots tenir tot també et fa pensar que ho pots fer tot, i també et fa pensar que ets el millor, o sigui, fàcilment creus que ets el millor fent coses, i et mires, ets molt poc crític amb tu mateix. Pots agafar tres acords i ser els clars, o pots agafar tres acords i ser una merda i no passa res. Saps? Vull dir, és simplement tu ser molt conscient i posar-te a saber molt bé què saps fer i què no, saps? I què et surt bé de fer i fer-ho, però no creure't que ho pots fer tot.